Vila-real en un minut. Quan l'autèntica gestió de l'alcalde ix a la llum queda en evidència. Per això, Benlloc ha decidit ocultar tota la informació possible als veïns. Benlloc es nega a ensenyar-nos tots els informes sobre l'accident d'un menor en la nova ciutat esportiva. No us vaig donar ninguna informació, i ho dic públicament. Ninguna! Benlloc es nega a entregar-nos el cost real de les sentències urbanístiques de les que tant parlen manipulant la realitat i intentant confondre els veïns. No us vaig donar ninguna informació, i ho dic públicament. Ninguna! Mentre altres ajuntaments mostren públicament totes les factures que paguem, Benlloc es nega a ensenyar-los a vostès tots els gastos de l'Ajuntament. No us vaig donar ninguna informació, i ho dic públicament. Ninguna! Els populars van tindre que acudir al Tribunal de Comptes davant la negativa de Benlloc a justificar 12.000 euros gastats en menús. No us vaig donar ninguna informació, i ho dic públicament. Ninguna! Des del Partit Popular seguirem treballant per a que coneguen, sense cap censura, la realitat del nostre Ajuntament que Benlloc vol amagar-los. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.